Oi. Si posem aquí una maneta de color... Quin color és aquest? Blau. Digues. Color? Blau. Molt bé. Així. Maneta aquí, quieta, Aquí dalt, preparada per després. I una maneta de color Blau. groc. A veure, que farem màgia. Posarem, mira, una maneta de color blau. I una maneta de color groc. I juntem les manetes. Què passa aquí? Què passa aquí? Què és això? Color verd. Els posem així. Pim, pam. Mira, que xuli! Molt bé. Ja està. Sí, així. Ara tegim les manetes. Mira, color verd. Vinga, a veure com et rentes les mans. Aquí dintre, rentem les mans. Així.